del llibre Bestiari, un poema titulat Viatge en tren amb un ratolí transgènic. És un viatge que vaig fer des de Vella Terra fins a Barcelona portant un ratolí transgènic per una exposició titulada Tresors de la natura, de la qual vaig ser comissari. A la teva gàbia de cartró, a la meva falda, ratolí amb gens de creixement boví que et fan gegant entre la teva espècie, ets avui company meu de peripècia a ah, màgic trofeu d'aquest particular safari per museus i facultats convertit en comissari d'una gran exposició sobre tresors de la natura. Tresor, considero, gegantina criatura, què més vols? I et porto tan atentament i miro de tractar-te amb tanta cura que el vagó comença a sospitar la gent de la meva extravagància i de la teva desmesura. Si ho sabessin, malament. Un transgènic en un tren a la falda d'un expulseu-lo revisor. Però no, Arribem tranquils a la darrera estació, jo, lletra ferit de fa tants anys, i tu, escriptura viva, viva icona d'aquest temps que pren a escriure amb gens amb tants afanys, i ens endinsem, anònims i apressats, en el tumult de Barcelona.